Una part de l'equip del Pregoner ens hem desplaçat fins a Anglaterra, en concret a Londres, i ara mateix som a Oxford Street, on volem parlar amb els londinencs i les londinenques per saber la seva opinió del Brexit. Brexit sí, Brexit no, ho descobrim. No. ¿Por qué? Pues de que así obviamente este país no va a tener todo lo que necesita para estar constante, ¿cierto? Las medicinas que otros países van a ser necesarias, combustibles, comida, etc. Y el país se va a encontrar en una situación que hay que dar dinero prestado a otros países para poder sostenerse. Este país es muy rico, sí, todo, pero no tiene suficiente para poder sostenerse solo. Ten en cuenta que hay mucha gente de este país, muchos trabajos, y a eso que hay gente que no tiene trabajo, y además de que los precios son muy altos. Los precios de las cosas van a subir y no hay suficiente demanda para poder cubrirlos todos. Entonces, en mi opinión, ¿por qué no va a pasar el Brexit? Crec que Anglaterra hauria de seguir a la Unió Europea, perquè hi ha molts mercats que ho intentaran. Per exemple, a Escòcia, a la gran part dels mercats de peix són d'Europa. El 75% és europeu. Quan aquest mercat desaparegui, les taxes pujaran. Les nostres companyies poden subministrar peix a Itàlia, a Grècia o a la resta d'Europa, que ja proveeixen ara. Hauran de crear el mercat en un altre lloc. I si van a Àsia, hauran de competir amb Austràlia. Si van a Estats Units, competiran amb pescadors locals. Això només és un exemple de la indústria, però crec que perquè les taxes pugin amb l'intercanvi de pounds amb Europa, a aquesta li costarà un gran cost al Regne Unit i particularment a les petites ciutats del Regne Unit. Definitivament no, no té cap sentit i no és gaire democràtic. Diuen que el segon referèndum no seria democràtic, però el primer tampoc ho era perquè estaven mentint. Així que no. No, definitivament no. Well, obviously I'm older, but when we joined up, Bé, òbviament sóc més gran, però quan ens vam unir era per un intercanvi de mercats. No havia de tenir res a veure amb les nostres normes i regulacions. Algunes estaven bé per mi. Crec que no és allà on vull anar. No es tracta tant de sortir de la Unió Europea, sinó de quedar-nos en el mercat comú. Ara per ara és una opció entre el Brexit dur i quedar-se al mercat comú. Jo preferiria quedar-me al mercat comú. Not the common market. I would stay in the common market. And if it's a choice between hard Brexit and staying in the common market, I would stay. Doncs com hem pogut comprovar, la resposta general és Brexit no. La gent no vol el Brexit i vol seguir a la Unió Europea.